que ningú m'ofereix. Soc la Nina Rosa Caramela. Sempre us conte contes als vostres peluixos i als vostres llibres. Voleu que vos conte uns d'eixos contes? Un dia vaig conèixer a una xiqueta que era molt guapa. Una bruixa la va transformar en mosca i la pobra mosca va haver d'encendre les estrelles del sol en un sol misto abans de que fera de nit per a que el seu príncep dormit es despertara. La xiqueta, convertida en mosca, va vencer a la bruixa, va il·luminar el cel, va despertar el príncep i es va casar amb ell, i va tenir 3 fills, i va ser anomenada la astronauta del cel. Us ha agradat? Ara me n'he d'anar, però no sense dir-vos que heu de lluitar per els vostres somnis. Són les 4:15, l'hora en què els caçadors arriben amb la seva nau a la plaça. Soc un caçador i visc al planeta XXX, en el fons de l'espai. És un planeta molt bonic i prou tranquil. M'agrada molt viatjar en la nostra nau espacial, que es desplaça tan ràpid com el pensament. Però des de fa algun temps sempre oblidem algun company i cada nit hem d'anar a buscar el caçador que havien oblidat l'última vegada que anàvem a buscar el que havíem oblidat el dia d'abans. És molt senzill. Anem a per un i s'oblida un altre. Així sempre hi ha un caçador a la plaça.